el Testigo Este Quiero. Enhorabona, Fred. Lliura el premi la nostra directora Sonia Urbano i aquí tenim el guanyador, el Fred Garcia. Què, com estàs? Alfred, no sé si t'imaginaves això quan feies el disco, el Testigo Este Quiero. La veritat és que no. Sí. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots per fer possible aquest premi, no? Aquesta cosa tan bonica. És un disc que realment és un disc que realment ret homenatge, és un premi per unes altres persones, no? Realment el disc en si és un premi per totes aquelles persones que van fer de la rumba catalana i de les seves arrels un projecte que ha portat Catalunya per tot el món i que avui Radio 4 doncs el premia també com a disc català de l'any, un disc que com he dit és un homenatge a la rumba, a les seves arrels, als meus tiets, als Rumba Brava i a tots aquells que han portat la rumba catalana per tot el món, o sigui que aquest premi és per ells. Jo crec que la millor manera d'entendre aquest homenatge és escoltant el Fred Garcia en aquests moments. Sí. Però Deixa'm res un segon. És veritat que tu et vas adonar que estimaves en català i llavors vas fer aquest àlbum? Això és molt maco. I vas ser conscient que, ostres, jo és que estimo en català, li vas dir a alguna persona en l'especial, t'estimo, i et va dir ella, què és això de t'estimo? Bé, te n'adones quan amb algú castellano parlant l'estimes en català, no? O amb algú que no parla català sovint. I va ser en aquell moment on realment vaig dir, si aquesta persona que realment està entenent el que li estic dient, però no per l'idioma que estic cantant, no, sinó per el que li estic dient, realment és una manera de no posar-se excuses a l'hora de parlar un idioma o de parlar en català en aquest cas, no? I n'és així, neix amb un t'estimo i aquest t'estimo va rebre una resposta que és t'estimo, li vaig dir t'estimo este quiero, no? I així va quedar el nom del disc, estimat Xavi. Perdona, Lau, és que... No, ho entenc, perquè s'entén tot millor, que sí, fantàstic. El safareig és el que ven als discos. I ella et va dir t'estimo després, no? O és igual, Va ser no va ser al principi no va ser un t'estimo correspost. No, Què vol dir? Què significa? T'estimo significa t'estimo este quiero. Vale. Uau! I com es cobra en català? Va haver un t'estimo, però al cap d'un temps, sí. Millor. Exacte, sí. Un t'estimo que va néixer a la ronda de Segovia de Madrid, vull dir que també et dic que el context era una cosa... Estava catalanitat. Sí, Arriba. És internacional. però és el bonic, no, del català que ronda allà on menys te l'esperes. Ai, t'he posat intensos, Sí, Va, anem a escoltar el Fred Garcia. Que tenim Moltes ganes gràcies. d'escoltar. Així? Els oients de Radio 4 ens diem que estem fent la foto de rigor. Sí.